M'arribeu, m'arribeu, m'arribeu. Què tal, què tal? Bona nit, bona tarda, bona nit, bon vespre a tothom i a tothoma. Vale? Us dic, he tingut un déjà vu ara, eh? No em toqui, senyora. Bé, Búscate un novio que te... M'ha donat un arrebato, perdona. Què tal? Jo, en realitat, estic molt content, que veig moltes parelletes, sempre, què tal, ho esteu passant bé o heu vingut en parella? Sou parella, vosaltres sou parella, no? Us estàveu tocant? No, però em vejo que allà n'hi ha una parella que porten uns quants anys junts, vosaltres sí, o heu tingut Tinder de fa poc. Jo em vejo. Això que la gent duri tants anys, quants anys porteu vosaltres? De 5? 5? 50? Mira, la gent ja aplaudeix. És com un miracle, no? Miracle! No, és fantàstic. Jo valoro molt això perquè, al principi, quan porten poc temps, et molesten coses de la teva parella, però les passes, no? Perquè és com, ja que... Ai, el vespa que té els peus freds. Ai, ai! Ai, em poso uns mitjons i... Ah! Després ja, potser passant que portes 15 anys de parella, ai, fa sorollets al menjar! Ah! Però ja quan portes 50 anys, allò que estàs allà... És que t'escucho vivir, saps? Vull dir... sí, passa, però s'aguanta. Sí. I sobretot... admiro molt els que teniu parella, bàsicament, porteu 50 anys o no, però jo sóc solter, tinc un nivell de solitud terrible. Jo, de veritat, ja fa uns anys estic sol, un nivell de solitud terrible. Jo cago amb la porta oberta. Vivent a casa els testigos de Jehovà i els faig passar, vull dir que és una cosa tremenda. No, i què passa? Que també el fet d'estar sol i sobretot el fet de fer anys, però jo ja he passat els 40, no? Ara parlàvem de la crisi existencial dels 40. Jo els 40 no és que els tingui, ja els he passat. És a dir, ja transito en los 40, saps? Vull dir, ja fa un temps que m'hi manego. I a més, amb els anys el que fas és agafar manies. D'entrada, no us passa que quan ja fas uns anys la gent, en general, la gent comença a semblar-te gilipolles? Que tothom et cau malament. No, perdoneu. No, que és greu. Això és greu. La gent et... Tothom, que tu... Gent que tu ja coneixies d'abans, Que abans pensava normal, però ara els veus i dius... Que te'ls mires i dius... La roda gira, però el hàmster està mort, No, malament, tot malament. No, perdona. Gent... Perdoneu-me l'expressió, gent gilipolles de veritat, Com jo estàs amb un col·lega a casa, estàs veient el futbol, no?, per exemple, i, escolta, s'aixeca del sofà i diu... perdona, ¿tenéis baño? Dic, no. Aquí cagamos y meamos en el arenero del gato, saps? Vull dir... Quina pregunta de merda és aquesta? O, per exemple, jo passejo el gos d'un... Jo no tinc gos, però passejo el gos d'un veí que no hi és mai, és un American Stanford. Tu, que t'agrada els gossos, és un gos maquíssim. És un gos maquíssim. Però, clar, vull dir, està catalogat. L'has de portar amb el morriol, la corretja, tu ho saps, no? I el tret que passeja és maquíssim. I sempre hi ha un gilipolles que se t'apropa i diu, ai, que bonito! I el bozal, què passa? Que muerde. Dic, no, se lo pongo pa que no bostece, idiota. Vull dir que, claro, són preguntes que no s'han de fer. Tothom. I et tornes maniàtic, et tornes egoista. Mira, l'altre dia vaig estar a Burgos. Heu estat a Burgos? Bé, vaig estar a Burgos i vaig anar a la catedral, perquè collons has de fer Burgos si no vas a la catedral, no? Que has d'anar a la platja. Bé, i vaig anar a la catedral, que és una cosa de l'edat, també, perquè jo a la teva edat passava al costat d'una església, una catedral, mirava, mira quanta pedra, vinga, que maco, una foto com a molt i vinga, tira, I ara amb l'edat, hòstia, sents una necessitat d'entrar, no? Igual és que estàs cada cop més a prop de Nostre Senyor, no? Però vull dir, i sents una necessitat i vaig, entraré perquè em conegui abans d'emportar-se'm, no? Vull dir, i entres aquesta cosa i vaig entrar, li vaig posar un ciri a un sant, i vaig apagar tots els altres perquè se centrés en mi, Vull dir, aquesta cosa abans no la feia, és una cosa terrible. Després li tens molta mania a la gent en general, els pares d'ara. Ah, aquesta gent, els megamotivats, pares megamotivats. Dius, per què? Què m'importa a mi la teva paternitat, no? Jo t'arribo un missatge a les 3 del dematí. Ha nascut el Pau. A les 3 del dematí, Ha nascut el Pau. Ha pesat 3,6 quilos, I ha medido
58 centímetros. Que dius, hòstia, què quieres, que te calcule el volumen, jo ara? Que dius, són coses que, no, que n'has de fer. I després hi ha una cosa molt important, molt important. Després, agobiats també per la salut de la criatura. No, el nen, escolta, perquè no es posi ni la diisteria, ni la tosferina, ni l'hepatitis A, ni la B, ni la C, la GB, tot. Totes les vacunes. Anem, vinga, el punxen perquè no es posi malalt mai. Diu, si no quieres que se ponga enfermo, coño, lo haces autónomo y a tu mapa el cul, ja està. I acabes abans amb la tonteria. No, i aquesta gent... I després una cosa, això és tremendo, això m'agrada molt comentar-ho. Després, li posen molt d'interès amb els nanos, però després han tingut desídia a l'hora de dirigir-se als nens, perquè antigament venim d'una generació que els nostres pares, els nostres avis, per exemple, tenien noms compostos, no? Aquests noms compostos que donaven caché, donaven categoria, aquests noms macos, no? María Jesús, hòstia, que bonito, saps? Vull dir, José María, no? José Francisco Jacinto, diu, te jodes doblemente, saps? Vull dir, aquests noms compostos amb pes específic, i després ja la nostra generació, ja la meva, van ser els primers que vam rascar noms normalets. Daniel, Susana, el David, la Mònica... Però ara què ha passat? Ara què ha passat? Que van els pares, els hi ha entrat la desídia i els nens els hi posen noms monosíl·labs. Jan, Guiu, Pol, Quim, Guiu, Jeb, Biel, Bum, Pim, Pam, Pom, Dem, que té betem, que té un petal... Què és això? Què és això? Què és això? Imagina't tu a la mestra passant llista pel dematí, a primera hora del dematí, la mestra, jo... El Pol, jing, jam, jam, pen, gong, ting, que dius, tia, no sé si passes llista o t'està donant un ictus, saps el que et dic o no? Heu d'anar molt al tanto amb els noms que els hi poseu a les vostres criatures, que si no, destrossarem el món. Bona nit, amics, moltes gràcies.